Hola, nois, noies, sou a Granella, vosaltres. Bon dia. Ens podeu dir com us heu format, d'on veniu, presentar-vos una mica? Bé, som a Granel, que som un grup de la comarca de la Selva, de Santa Coloma, Sils, Gironès també, una. I, bueno, fa un any i poc que toquem i, bueno, estem intentant donar-nos a conèixer dins el món de la música, que ens agrada molt a tots. Molt bé, i quin estil feu, què toqueu? Cançons pròpies, versions? Bé, de moment encara no hem trobat un estil propi, es podria dir, ens anem movent per als diferents estils que ens agraden, com pot ser l'esca, el reggae, i bueno, com que ens agrada una mica de tot anem fent i esperem que continuar així. Molt bé, i quina experiència, trajectòria teniu? Heu fet concerts, Sí, n'hem fet festivals? alguns, però bueno, tampoc és que puguem lluir gaire de concerts. Potser el de Santa Coloma, per barraques, i què més hem fet també així, sí, el Destaca't i molts concursos per això que deien, per donar-nos a conèixer. I teniu alguna aspiració, somni a gran, així grans trets? Bueno, això de les barraques, Girona, podia estar bé o... Sí. Sí. El principal és donar-se, sí. Passar-s'ho bé i que la gent, bueno, gaudeixi del que fem. Molt bé. I què en penseu d'aquest festival de Victoria Fest? Quines sensacions teniu o què milloraríeu, potser? Bueno, doncs estem molt contents de poder-hi participar, no? Tots. I no sé, que ens agrada molt. I com? Sí. I el fet de que sigui la primera edició doncs, també ens fa il·lusió poder-hi participar. Molt bé. I per últim, ja acabant, creieu que lligueu més, siguent músics, o què? Ja m'ha tocat T'ha tocat a tu? Bé, jo crec que això és una llegenda urbana, però bé, queda bé dir-ho, no? I això és tot, no? Bé, tenim l'Andreu, que és l'especialista en el tema, i ara unes paraules, no, Andreu? No, com ha dit en Nil... No. Com ha dit en Nil, això ho diu la gent, perquè no sé, la música sempre ha portat això, i el fet de tocar en un grup, doncs... Pot ser, depèn de la persona, no sé, depèn... Sí, depèn de molts factors, no? Però no particularment... Es fica amb tot. Bueno, molt bé. Doncs res més, molta sort al festival i endavant. Merci.